los temas, ¿ok? Entonces va llegando la gente. Vais llegando vosotros. Des de l'octubre, les aules d'assaig de la Sala Beckett s'han convertit en un punt de trobada entre persones de diferents àmbits, artistes del barri provinents de l'Escocesa i d'Angar, actors i tècnics del Laboratori d'Experimentació Teatral Els Malnascuts i del Centre Cívic Can Felipa i els usuaris de la Fundació Joia, que treballen amb persones diagnosticades d'una malaltia mental. Tots tenen un objectiu comú, fer una obra de teatre. Escoltant moltíssim què volien fer, quins temes volien tractar, i un cop hi és aquesta proposta de dramaturgi de text, llavors sí que nosaltres li donem un envoltori teatral ja una mica més professional. Els usuaris de Joia valoren poder participar de tot el procés. Depèn d'aquests actors que són actors, de veritat. A mi m'està servint de molt perquè per primera vegada estic fent alguna cosa que és inclusiu. Per als actors que col·laboren és també una oportunitat d'aprendre en un format fora de l'habitual. Ens aporta com també una altra visió de la vida, no? Com dic, és com cadascú som únics i tenim el nostre univers i és magnífic. L'obra, que ja té títol, Encreuaments, i compta amb la participació de més de 20 persones, la representaran els dies 15, 16 i 17 de juny a la mateixa Sala Beckett. Serà el moment de veure el resultat d'aquest experiment que s'emmarca en el projecte Art i Part per posar l'art al servei de les causes socials.